Han rebut amb sorpresa i a la vegada amb indignació aquesta notícia de que Costes no durà a terme les obres a tota la zona afectada per un temporal Glòria. La veritat és que nosaltres en primera instància esperàvem la reacció de Costes. Una vegada nosaltres havíem fet la valoració, vam fer una valoració de danys comptant el que era les obres de damunt un passeig, a tota la zona afectada, la retirada de tots els vaixells que estan varats a la vorera de mar, que encara n'hi ha, i la neteja i col·locació de l'arena en 475.000 euros. Esperant que arribaria una ajuda i, a més, convocarien obres d'emergència per poder efectuar aquestes obres el més ràpid possible. I hi vam veure la notícia que des de Costes no se farien càrrec d'aquestes despeses. Per tant, clar, per nosaltres és indignant, en certa manera, que Costes mos cobri per totes les ocupacions dins zona de domini públic, per posar les hamaques, per posar terrasses, per posar uixivius, per posar totes les activitats aquàtiques, i a la vegada no contribuesqui res en el nostre municipi, ni tan sols de manera ordinària en manteniment d'aquestes zones, i tampoc de manera extraordinària quan ha hagut un episodi de temporal com ha estat el que va passar fa ja més d'un mes. Ens preocupa també que estan ja damunt la temporada turística. Només de finals de març hauria d'estar tot a punt i no tenim encara les notícies ni per poder retirar les algues ni per poder obrir el canal de la Gola perquè no hi hagi problemes ambientals, ni per recol·locar l'arena que s'ha mogut en tot el temporal. I clar, això, el que no podem fer són obres durant l'estiu. El que m'hagués agradat és que m'haguessin declarat aquestes obres d'emergència, m'haguessin donat el dos bes i nosaltres haguéssim pogut començar a fer les obres o els haguéssim fet directament. Per tant, aquí també hem demanat des de la Felip a tots els municipis afectats una reunió amb el Departament de Costes, del Departament Territorial de Costes i amb delegació de govern per tal de que aquest tema se solucioni i se mos arregli. Per tant, esperem que la reacció del govern central i també demanar la nova delegada de govern, en Aina Calvo, que agafi un bou per les banyes, com diuen, i doni solucions a tots els municipis afectats.